Aquest dissabte s'ha dut a terme la presentació de les companyes que encapçalaran la candidatura de l'Assemblea de Salcup de les Franqueses del Vallès a les properes eleccions municipals. La llista la formen Eva Navarrete, Sara Quintana, Maria Forns, Josep Vilaró i Guillem Raimundi. Som fonamentalment els mateixos, el mateix equip, en el qual hem incorporat doncs, noves veus més diverses i sobretot doncs, un bon reforç de joves. L'objectiu principal de Salcup és que totes les accions es realitzin respectant els 5 pilars essencials: la transparència, la sostenibilitat, la participació, el feminisme i la república entesa com una sobirania en tots els àmbits. I que el que volem és donar continuïtat al que explicàvem, i tot assegurar que es tracta el bé comú, no? Que es defensa el bé comú i no l'interès privat, i sempre sobre els 5 pilars, no? En la presentació han destacat la importància de representar la veu de totes i la seva decisió, per tal d'evitar l'exclusió. Jo crec que anys d'experiència de la Unitat Popular a les institucions municipals han posat de relleu que és indispensable la combinació d'associacionisme, participació als moviments al carrer amb una presència a la institució que representi la veu de les veïnes. Des de Salcup busquen la defensa del bé comú contra l'interès privat i asseguren que s'ha d'actuar, ja que hi ha els recursos suficients per fer-ho.